bona tarda, gràcies a totes i a tots per ser un cop més amb nosaltres. Avui realment és un dia especial perquè tenim un plaer de presentar un llibre d'un amic que no sempre coincideix, ens coneixem fa potser 20 anys, gairebé 20 anys. Sé que estava escrivint poesia i em diu Josep, ja el tinc enllestit, l'ha publicat l'Embuscall, el llibre el teniu aquí, un llibre molt especial de haikus, i l'Andreu fa una mica la introducció, ha fet el pròleg, i parles una mica de l'Àngel, de la seva obra, i després la gent que no el conegui, doncs el podeu mirar al llibre i el podeu comprar. Us deixo amb l'Andreu i després per les coses. Bé, presentar aquí, al 29, i veient el públic que hi ha, perquè clar, hi ha el Jordi, que va haver canta de veure'l, i el Miquel, que no sé fa molts anys, i resulta que també el que va ser, penso que el primer meu professor de català que ens va ensenyar a escriure bé en català també per allà, en Jaume, és dir, ostres, mig terrassa per aquí, això està bé també. I presentem a un poeta terrassenc, l'Àngela. Els terrassens són molt pesats i sempre fem pàtria. No visquem, de fet, només ell hi viu allà, però... Tenim una presentació a Barcelona. La primera. Tenim una cosa d'aquestes de fer pàtria, perquè això és el barri marítim, com sabeu, sempre ho serà, i no té solució, a més aquest tema. I a més parlem de haikus i de tanques, i resulta a més que també per aquí tenim en Blai, que és un gran coneixedor de la cultura japonesa, que ha viscut molts anys, és dir, que també en deu saber alguna cosa, és dir, que podem, si fiquem la pota, que hi hem de quatre potes, millor dit. És dir, a veure, a mi em va demanar l'Àngel prologar aquest llibre, no? Avui, fins avui això no havia dit, no hi vaig en introducció, fins avui no m'ha adonat fins i tot que l'Istant és tot, per ser un llibre de haikus i de tanques, bàsicament, és un llibre amb un títol com molt, també molt sent, no? I avui no s'hi han posat a uns amics que són molt gestàltics que els he dit, l'heu de llegir perquè ja només el títol és molt gestàltic, no? És a dir, que fins i tot això, una cosa, l'Istant és tot, és com una cosa de presència absoluta. Jo sempre he tingut aquesta idea, segurament que m'equivoco moltíssim. Per mi, sobretot, els haikus són com... és la forma idealitzada del llibre de notes. I tingués la facultat de prendre notes, anant pel món i fer-les així com un haiku, no? 3 versos, 11 síl·labes i un acabat tot. Tenia aquesta cosa de saber quina és la pulsió, quina és la sorpresa que ens dona allò, que ens quedem corpresos d'alguna cosa i la podem sintetitzar així de bé. Ell ho fa, a més, perquè és un gran caminant de muntanyes, no? I va per la muntanya i ho va enganxant tot, però també té una gràcia absoluta que és la de captar els sentiments, és a dir, veure en un moment eròtic i l'enganxa. Quan el desenvolupa se'n va a les tanques, i és encara més divertit perquè és capaç d'anar enganxant tanques per desenvolupar un tema. Això a mi em va emocionar, quan em va dir em va agradar molt. Després, a més, la cosa que emociona més és trobar-me un poeta nou, perquè com portem, l'altre dia ho vaig dir i vaig pensar, jo penso que diuen que la poesia s'està morint des de Rossinyol, segurament estan dient que la poesia s'acaba i mireu, ja estem més d'un segle i encara hi ha poesia, surten poetes nous, d'altres són capaços d'editar-se l'obra, com algun boig que tenim per allà, amb una obra fantàstica editada en un volum, i és molt emocionant això, que encara es continuï fent poesia i que siguin capaços de dir el que és més essencial. La novel·la està molt bé, desenvolupa grans temes, ens ho passem molt bé, però diguéssim, amb el munt de paper que hi ha en novel·la avui dia que serveix per poquíssim, ho sento molt, i la de coses que guanyen premis que després quan t'arriben a les teves mans dius per favor, quants arbres han tallat per editar això? Aleshores, trobar poemes i dir coses d'una forma essencial és tot un art, no? A més, amb el que és això, l'essència aquesta que és agafar la idea i desenvolupar-la molt ràpidament. Jo no en sabia. I escric també, soc un mal poeta, però no en sabria ni molt menys desenvolupar, i jo necessito paper per escriure, si sóc dels que faria cremar arbres. I aquest noi no, aquest noi és dels que és capaç d'agafar la idea i anar caçant-les. És un bon caçador de paraules i de sensacions, jo sempre ho vaig dir al pròleg, no sé si també ho és de bolets, i aleshores és dels que sap realment captar allò que diuen els japonesos, el haijin, i
aleshores el desenvolupem i l'acabem. I només hi ha 11 síl·labes, no? O sigui, és que és... 17, en total, sí. Mai no tinc clar. No hi tenim clar, com jo, tenim 17 síl·labes. I aleshores l'agafes com... agafar i del que ha vist a la natura fa un broll, no? I ens quedem, és com allò, veiem l'espurna que va sortint de l'arbre i ell té la gràcia de fer-ho. Els haikus podien, ja sabem tots que van ser introduïts perquè hi havia aquelles normes de com s'havien d'escriure en català gràcies a Carles Riba, no? Els japonesos, jo bàsicament una amiga que tinc japonesa sempre diu que ell això que escrivim els occidentals que li diuen haikus, que bé, que són poemes curts i ja està, però bueno, està bé, són molt bonics. I diu, però ni quan es tradueixen, un haiku és una cosa tan japonesa que quan es tradueix. Però l'agradable és que algú pugui agafar la idea del peixinès i la idea bàsica i fer-ho en una altra llengua. A més, els haikus japonesos, com sabeu, són molt estrictes, les formes, com es fan, hi havia grans baralles avui dia entre els poetes japonesos de qui fa realment haiku segons la tradició, qui fa una cosa moderna, si es pot fer, no es pot fer, sembla ser que són unes baralles consistents. Aleshores, a mi això trobo que és de molta bellesa. Hi ha una cosa d'ell que va des d'aquesta impressió de la idea, però hi ha un moment que em fa la sensació que també agafa alguna cosa que és de Maragall, sobretot per la natura, per l'esperit de la natura, segurament. Ara que no estan tan de moda tots aquests poetes, penso, a mi Maragall m'agrada molt. L'altre dia vaig llegir un article de l'Aulet i deia, clar, dius que el sensacional és quan un alumne se n'adona de sobte que no està parlant de la ginesta, sinó que la ginesta, la bellesa de la ginesta en el poema és el poema, és la paraula. I dius, ostres, això és realment molt impactant. I ell fa això també, com es queda amb aquesta idea de la bellesa, ho fa. Després fa un passeig que per mi és fantàstic, perquè quan vaig llegir els poemes, jo fa molts anys que no he anat pels boscs de Caramsà, i de fet a Núria portem 2 o 3 anys dient que pujarem i no pugem mai. I penso, ostres, torna a agafar tot aquest paisatge pirinenc i diguéssim, ara que està tan... També hi ha hagut en Lluís Calvo, que ha fet aquesta cosa d'anar des de la selva amazònica i arribar fins... És muntanyero també. Sí, és muntanyero, arribar fins al Pirineu, que ara em sembla que està per Austràlia o algun lloc així. També deia, ostres, doncs algú està tornant, està remodernitzant i agafant coses que són molt modernes però també coses que són molt nostres i posant-les en poesia. Després ell us llegirà el haiku, jo no vull llegir cap. Hi ha alguna cosa que a mi m'ha encantat, jo sempre dic, hi ha alguns que m'han encantat, com allò de l'alba s'esparraca, al cel la safranera tanca la terra. Ho vaig dir, a mi em sembla Japó, no? La primera vegada que poses amb això. Amb les tanques, jo dic, a les tanques aquest noi fa una altra cosa. A les tanques, de sobte, clar, la primera vegada que agafa i diu haikus on the rocks, pensa, ara aquí ens arriba, no sé, tota la bramera del rock americà i un entra i justament són les pedres de tot aquest camí que hem dit de Núria, Caramsà, tot el Pirineu, que això coneix més bé que jo perquè és un gran caminant també i fa aquests haikus que jo em quedo amb la idea que alguna cosa de rock se li va passar pel cap, però no sé quina és, a veure si se m'aclareix, però alguna cosa n'hi ha. Sí, perquè no és només on the rock, sinó jo vaig pensar també hi havia alguna cosa com així una mica destroyer. No? Em penso que... Tu sí. Bueno, alguna cosa destroyer hi haurà. Alguna cosa destroyer hi haurà. Hi ha molta ironia. Hi ha molta ironia, la ironia és destroyer sempre. I el llibre està molt ben ordenat amb aquesta idea que comença primer amb els haikus, va cap a les tanques, que són menys, acaba una altra vegada amb els haikus, i és un meravellós passeig, amb una llengua molt precisa, és a dir, aquest noi coneix el vocabulari, coneix la llengua, penso que hi ha algun rescat d'alguna paraula també per aquí, no? Jo sempre dic que tots quan escrivim hem de rescatar, almenys cada vegada que editem una cosa, haurien de tenir l'obligació de rescatar almenys una paraula. Potser si rescaten allà i queda pel mai més, però
seria tan maco rescatar cada vegada una paraula, no? Perquè, sobretot, hi ha tantes discussions que volia menjar, que tothom en sap tant de gramàtica i tothom està tan escandalitzat amb la gramàtica que jo defenso. Perquè per primera vegada tenim una llengua on hi ha un nivell culte, un nivell col·loquial i fins i tot un vulgar, aquella gramàtica em sembla que ens ha posat a lloc, no? Estava molt bé la d'en Fabra, però és que semblava que tots havíem de parlar amb octasíl·labs, no? I no cal, tampoc. És un d'alta baix, no? Ara que han desaparegut no sé quants accents, o jo més. Diacrítics, només. Quants en coneixeu, els 148 diacrítics? Jo no. Jo sí. Jo dono gràcies a l'existència del corrector de català. Que s'equivoca. Per tant, estaria bé no preocupar-nos tant pels accents i ser capaços de rescatar paraules i expressions i força, no? Sobretot la força de la llengua. I ell en té força amb la llengua. Segurament, i això l'altre dia no vaig pensar a Terrassa, però de sobte parlar l'altre dia i era la seva mare, una senyora fantàstica. Fantàstica, a més, perquè fuma recs. I això és, bueno, això és 10 punts, per qualsevol senyora que fumi recs, ja s'ha guanyat la meva simpatia de per vida. Sobretot quan us heu obligat a sortir a la terrassa. Sí, però fumava recs. El meu pare em fumava recs. I aleshores, de sobte vaig pensar, clar, aquest noi sap buscar la llengua perquè ha viscut també la llengua com una experiència molt íntima, perquè aquest noi ha viscut molt de temps fora del domini lingüístic, a Mèxic, a l'Aragó, és a dir que per tant segurament ha tingut molta cura de conservar tot la vivesa de la llengua i no anar a parar una llengua més estàndard, més diluïda, i aleshores això també és molt d'agrair. El català va ser en certa manera va ser una conquesta per mi, perquè se'm va enganxar el castellà a les monges allà a Terrassa i em vaig passar uns quants anys sense parlar en castellà per desesperació dels meus pares. I després em vaig tornar furibundament catalanista i vaig fer tot el camí invers, per dir-ho així, per recuperar el que... Aquesta faceta ens apropa. Jo vinc d'una família castellana parlant, no? I aleshores rescatar la llengua, donar-li idees, projectar-la cap al futur és molt important. I penso que ell ho fa. I jo sempre convido a llegir els poetes nous. Potser alguna vegada n'hi ha algú que a mig llibre, i convido a la gent que no pugui suportar un llibre que el deixi a la meitat, no cal acabar-los, però cal obrir la porta a veure què trobem de nou. Sobretot quan la majoria de les editorials, ho dic perquè això, he fet la feina, aquest matí ho he tornat a mirar i dic, perquè no diguis una bestiesa, la majoria de les editorials a les seves pàgines web posa no acceptem mecanoscrits, em penso una cosa així posa, no? No acceptem mecanoscrits? Sí, és a dir, com no s'accepten, penso, i aleshores com arriben les coses noves? Aleshores que l'editor s'hagi atrevit a editar el poeta novell, felicitats. Aquestes editorials petites que estan editant, que estan traient coses noves, és a dir, que a més són coses que no guanyen premis, i ho sento, torno a dir, algú quan surti fora algun dia fotrà un parell de clatellots ben donats i me'ls haurà de menjar, però tots sabem que la majoria dels concursos literaris estan amainats, és a dir, estan tots ben arreglats abans i estan concedits i se li ha dit a l'autor escriu això, no? Després escriu això per trobar-nos algunes coses, no dono noms, però algunes coses últimes són d'allò de dir no és possible que això hagi guanyat un premi, no és possible. Hi ha un premi donat fa poc que vaig pensar, bueno, és que vist l'autor el tema que ha dedicat, diu, això estava però més que demanat, no? Ho sento, no critico, quan surti el poemari veuré si és bo, perquè bueno, si almenys està mainat i és bo, doncs bé, no passa res. Però aleshores aquí ja s'ha de felicitar les editorials que es diuen envia'm l'original, el llegeix i diu es pot editar, no? Te l'edito i s'arrista. Te l'edito a més, pel que guanyen els llibreters i les editorials, ens podrien anar tots a casa editant en electrònic i pleguem aviat, és a dir, que hi hagi gent encara fent aquesta feina que ens permeti olorar tinta i tocar paper, felicitats. Això és el que volia dir avui. És un poeta nou, però fa molt de temps que escriu, us convido a seguir-lo en els seus blogs, és un bloguer potent, d'aquells que penja les coses i té... Això tens una voluntat, perquè a mi em costa una feina això de penjar les coses, és a dir, tu
en Jordi, en Jordi ho fa en Guillem, és a dir, que diguem-ho tot clar, és a dir, en Guillem que penja tot el Jordi, en Miquel que també va penjant, és a dir, sou gent amb moltíssima voluntat per anar penjant obra i que la puguin llegir perquè jo crec que aviat no sé què fareu els editors, però aviat em direu, bueno nens, ja no podem fer res més, no? I aleshores tot això s'ha de felicitar i que existeixin els espais, és a dir, que existeixin un lloc com l'Antinous, que la coneixem des que estava allà baix. Des d'allà baix, ara aquí. El carrer Ample. El carrer Ample, exactament, me'n recordo aquelles. Recordo alguna discussió, a més amb la presentació d'algun llibre realment furibunda. La presentació d'algun llibre. Es produïen discussions molt fortes allà al carrer Ample, era altra època. Sí, altra època. Després ja et diré quina, i te'n recordaràs. Ara diré quina perquè... Sí, ara no diem a quin punt. No diem punt. És a dir, que aleshores tot això s'ha de felicitar i aleshores les presentacions que seguim aquí... Ha acabat el Barça? Sí. Ah, bé, aleshores ja no us puc felicitar per això. És a dir, acabat el Barça, ha guanyat, ha perdut, empatat. Ha empatat? Aleshores escoltarem els haikus i les tanques encara amb més de goig i aquest noi que parli ell perquè després d'un empat em sembla que això ja és que anem de cap a caiguda i ja tots els catalans estaran deprimits. És molt bo quan els catalans estan deprimits en el futbol perquè aleshores es reactiva la cultura. Per tant, li preguem a Messi que no marqui un gol en tota la temporada. Ara algú també m'estuvarà, però estem així. I us convido a tots després a participar que li pregunto coses perquè ens sap molt aquest noi. Bueno, hem dit una cosa només que sé que m'agrada dir. Els haikus que sembla que siguin tan estranys. No sé si... És que no sé si encara estan editats, però els 60 haikus de les priokis que l'han trobat els han editat ja o no? És que no sé si algú ho sap. Van trobar aquells 60 haikus meravellosos escrit darrere... Ell prenia les seves notes darrere de les factures del llum i de l'aigua de la casa d'Arenys, d'Arenys de Mar. És molt divertit que ho fes amb això. Pitjor en pla. Pitjor en pla. Ho feia en el tabac. En el tabac sí que ho he vist. No, jo els he vist, aprofitant-ho. Aprofitant tot, és dir, és que té aquesta cosa, prendre nota, no? I m'agrada, és dir, que això m'agrada molt. Perquè algú ens havia dit, els haikus ara no estan pas de moda, i pensava, però com no poden estar de moda, una cosa tan pràctica per anar pel món, no? I per tant... Suposo que durant un temps, durant uns quants anys, doncs, s'ha cultivat tant aquestes formes poètiques japoneses que clar, ara aquesta persona que ens ho va dir està molt vinculada al món editorial i per tant la indústria editorial suposo que té les seves manies i les seves preferències, no? segons els anys, no? Segons els gustos dels editors i dels poetes que prefereixen. No? Però bueno, jo penso que tota poesia viva no passa de moda. Llavors, començo una mica improvisant. A veure, per què li poso l'instant és tot al llibre? Bé, doncs perquè l'haiku en essència és com una impressió, una sensació que captes a l'instant, a l'espai i en un lloc i en un moment precís, d'acord? Aleshores, això és un instant, i aquest instant és com una mena de microcosmos representatiu de la totalitat. És a dir, que hi ha una relació entre l'instant i el tot, i la totalitat. D'acord? A part del títol doncs, queda maco. Per tant, al principi es deia l'instant ho és tot, amb el pronom feble, però una mica em va recomanar que ho fes una miqueta més còsmic, fins i tot, una miqueta més incorrecte, però més interessant, no?, en certa manera. Molt interessant. No sé per què. Bueno, doncs... Ho és tot. Doncs és tot. Contribuïm a aquesta moda de que vas al telèfon i dius: "I en Jordi, sí, ara es posa. Sí,
sí que es posa els pessotets. No, però el pronom no és pas gramaticalment necessari en aquesta frase. Bueno, però tu ja saps que les No, llengües, no, que les llengües O sigui, cada vegada està evolucionen més i no cal que parlem com al segle XV. Això s'hauria de preocupar l'Institut. Ara, hem de dir que com a títol, a més a més, hi ha l'èxit, és dir, perquè sé que això ho ha triat en Jordi, perquè sé que l'Àngel, perquè sé que li ha agradat molt, és a dir, que agafi la cara d'aquest És un corredor instant. dels corredors d'Herculano, no? Estan allà al Museu Nacional, no? I que és Atrapats a l'instant. atrapats a un l'instant. instant, molt ben triat. Sí, però a més amb tota la simbologia que van ser atrapats amb l'instant, amb el volcà i això, i a més són de les poques escultures en bronzo que conserven aquests ulls fabulosos que tenien els bronzos clàssics, no? Perquè la majoria de totes els ulls es van cremar, es van petar, perquè és una pasta ceràmica i de vidre, no? Pasta ceràmica, ho feien servir, segons quins casos, pedres semiprecioses per donar color diferent. A més, aquest atleta sembla que està a punt d'expressar alguna cosa, és que amb això està molt ben triat. Bé, llavors, el llibre, bueno, a part del fabulós pròleg de l'Andreu, l'encapçalo amb un parell de citacions de poetes catalans clàssics, Pere Marc i Joan Maragall, que per les citacions ja són un indici bastant clar de per on va el poemari, no? És a dir, Pere Marc, per exemple, el punt que on naix comença de morir, i morint creix i creixent mor tot dia, que podria dir també tot instant, no? És a dir, és com assenyalant aquest passar de les coses i del temps constant, no? I aquesta cosa que a partir del moment en què neixes doncs comences també a morir, no? O bé, això de Joan Maragall. A l'hora que el sol s'apon, bevent el raig de la font, he assaborit els secrets de la terra misteriosa. És a dir, ell també capta la vida en la natura, i la recull en els seus poemes, és a dir, bevent aquesta aigua era com si la natura el penetrés o si mimetitzés, no? I la natura visqués amb ell, en ell, i que ell la sentís bategar, no? Viure també a través d'ell, no? Vull dir que jo amb els haikus he volgut captar impressions, sensacions, però he volgut també que se sentís el bategar de la vida, del paisatge, de l'entorn, en aquestes sensacions i aquestes impressions. Vull dir, no són coses mortes, ha d'haver aquesta sensació de vida en els poemes. No sé si teniu alguna pregunta abans que passi a... Però com captes coses com, per exemple, jo agafo un altre diferent el que vaig dir l'altre dia. Per exemple, jo hi ha coses que les he vistes 1000 vegades. Hi ha una a la pàgina 15 que diu: el vent fa caure la flor de la mimosa al fang en terra. Però per què l'ha escrit ell? Jo he vist això 1000 vegades. Hi havia una mimosa davant de casa, i queia, una casa d'una veïna, i queia i la veia. Jo l'he vist això 1000 vegades, com jo no he vist això? Bueno, perquè t'hi havies de fixar. Però per què tu? Doncs perquè volia escriure un haiku i per tant m'hi vaig fixar també. Si no m'hi hauria fixat si no hagués volgut escriure un haiku. És que també de vegades la voluntat t'hi porta, no? El desig de captar alguna que... Bueno, de fet, els primers haikus són molt ortodoxos en aquest sentit. L'haiku japonès, com ell explicava abans, el que vol és captar un moment i un lloc a l'instant de la natura i del paisatge. I
ja està. Som nosaltres que en la nostra tradició literària occidental doncs, hi hem introduït d'altres temes quan hem volgut, no? Però en principi és això, simplement captar la natura i el paisatge en un moment donat i ja està. Llavors, els primers haikus volen ser això sobretot. Sí, és com ha dit ell, una mena de dietari que vaig fer al llarg de diversos mesos, el que passa és que hi vaig afegir coses diferents també, però hi ha molts que indiquen justament el pas de les estacions. Suposo que aquest haiku el devia escriure cap al març, abril, que volia voler escriure un haiku i devia pensar, doncs mira, el tema aquest de la caiguda de la flor de la mimosa, perquè tinc una mimosa a la terrassa de casa meva i per tant m'anava que ni pintada. No? I a la meva terrassa m'ha servit molts poemets d'aquest tipus. Tens una pregunta? Sí. Jo, pels que no el coneixem tant, et volia preguntar, ell ha dit que en aquest llibre hi ha alguna paraula nova o rescatada, no? Sí, ara no té... Sí, si ens en podries dir alguna, perquè potser, si és que es pot dir abans que el llegeixis, i després també hi ha aquest que no coneixem tant, a part de la natura i d'aquestes, vull dir que manes amb els teus estudis, que et coneix a través del Facebook, tu, si et nodreixes o tens algun referent dels clàssics o alguns autors o tal, o aviam si et va despertar aquest interès que abans deies que havies anat una llengua o una altra, a part de Joan Maragall intueixo, si hi ha algun clàssic d'aquests referents que s'estudien en el col, serà que t'has fet mella. A veure, jo vaig estar... Jo a l'institut el vaig fer a Praga. Llavors, la literatura que s'estudiava era la castellana. I influències de literatura occidental, internacional importants, que haguessin influït en la literatura d'aquí, francesos, alemanys, russos, italians o anglesos, no? Vull dir que bona part del que jo sé de literatura, que no sigui castellana, és també autodidacta, també en el cas de la literatura catalana. Vull dir, jo el que conec de la literatura catalana és per voluntat pròpia, no per estudis, sinó per lectures, per curiositat, i ja està. Però bueno, m'ha influït molt la literatura clàssica, bueno, m'agrada molt el món grec, per tant, i la mitologia grega, per tant, n'he llegit molts, des d'Homer fins a Ovidi, bueno, això ja és literatura llatina, fins a Ovidi, o el Dafne Cicloide de Longus, És un bon traductor també d'autors de principis del segle XX italians, Ungaretti. Ungaretti, només un. No, aquell està molt ben traduït, Sí, també, bueno, clàssics també, molts clàssics medievals, catalans, francesos, italians, Petrarca, Dante, en fi, de diverses èpoques. Home, qui coneix una mica el meu blog o els posts que vaig col·locant sap que m'he entretingut, crec que bastant bé, fent versions, encara que només fos per fer-me'l més meu, no? O sigui, no només Ungaretti, sinó també Miquel Àngel del segle XVI, o bé un poeta francès, no, belga, perdó, en francès, que es diu William Cliff, que és un pseudònim, que és un poeta modern, viu, que escriu, sí que escriu en francès, però que va ser influït per Gabriel Ferrater, justament. L'ha traduït. Sí, l'ha traduït totalment al català, al francès, perdó. És un való, un senyor való, de Bèlgica, que em sembla que devia estudiar romàniques a Lovaina, i va conèixer, devia ser per casualitat o vés a saber què, la poesia de Hilde Viedma i de... Bueno, hi ha coses... Jo que soc molt xafarder, perquè jo no soc molt xafarder, jo treballo bàsicament amb fons bibliotecaris, no? La poesia catalana és aquí, que ens pensem que
no serveix per la poesia catalana, i una cosa, entreu a la Biblioteca del Congrés dels Estats Units. És a dir, i busqueu l'últim, veureu quant de temps triga en seguir això. Hi ha algú que fa... T'ho diré, però està totalment al dia, és a dir, entres i sou tots. És a dir... I som tots. Sí, és a dir, ho asseguro, és a dir, és una cosa impressionant, és a dir, jo ho vaig seguint de tant en tant, tot i que s'ha editat, que m'agradi, entres i és a dir, hi ha un interès. I, per exemple, a Alemanya hi ha un interès molt gran per la poesia catalana. És molt més gran l'interès per la poesia gallega, ho haig de dir, però és cert que la poesia gallega i femenina en aquest moment és esplendorosa, simplement, és a dir, està en un moment molt bo, no? Però, vull dir-vos, aquest complex és molt nostre, fora no. És a dir, a Alemanya hi ha coses més grans, per exemple, a Alemanya tothom ha llegit Cabré, és a dir, una cosa que dius, ostres, a Madrid només han llegit Cabré els amics que els he regalat jo la traducció castellana, estic segur que n'hi ha poca gent més, però és així, és un complex molt nostre, és a dir que, i vos dic, al Congrés dels Estats Units hi ha algú que ens hi segueix, però fil per randa, perquè és 3 mesos, 4 mesos, ja està catalogat el llibre. Hi ha coses fins i tot que ho anoto en un llibre d'aquí, que no se t'oblidi d'anar-lo a mirar, i sempre hi és. I abans i tot que la Biblioteca de Catalunya, no? Sí, abans, no, perdona, la Biblioteca de Catalunya, per exemple, t'asseguro, ara ja hi apareix, d'en Jordi sí que apareix, ara ja ha catalogat l'edició completa, jo això ho segueixo molt, no? Però, per exemple, Salvàtica no està catalogat, encara. Si està catalogat és de fa un mes, per exemple. És una cosa bastant curiosa, això. És a dir, considero, bueno, dubto que la Biblioteca de Catalunya tingui una acumulació de llibres a catalogar tan gran com la Biblioteca del Congrés dels Estats Units. A mi em sorprèn bastant. En poesia, no? En poesia. En poesia, en poesia. A més, sé que les seccions estan separades, no és que la Biblioteca de Catalunya hagi de catalogar els mateixos que cataloguen novel·la, no, a més tot el que és català entra primer, perquè és una biblioteca nacional, hi ha una secció que cataloga poesia, hi ha una secció que cataloga novel·la, crítica. Sí, per tant, jo sempre dic, bueno, Haurien d'estar al dia. Haurien d'estar al dia. És una sorpresa. No és una crítica, tampoc sé com està de personal actualment la Biblioteca de Catalunya. No he anat a indagar, no? Però bé, és una cosa que em crida bastant l'atenció. Si més no. Haig de dir que, per exemple, la Biblioteca, la Nacional de Berlín, no? La Biblioteca Estatal de Berlín també està molt al dia, poesia catalana, i en novel·la també, bastant. I tenim un complex que és molt nostre, i molt nostrat, sembla ser. Allà tenen el seu interès és universal. Sí, sí. Com a mínim. Bueno, llavors, si de cas, començo amb el recital, no? Si no hi ha cap més pregunta. Agafo fotocòpies perquè les tinc marcades i tot això, però bueno, comento. El llibre està dividit en diverses seccions. La primera, i més gran, es diu L'instant és tot, justament, és una col·lecció de 50 haikus, que la seva base era aquesta idea que he dit abans de dedicar un apunt a punts diversos al pas del temps, al llarg de les 4 estacions, com a mínim. El que passa és que després la cosa s'ha diversificat tant que no sembla exactament això, no? Només sí que ho sembla, no? Però hi ha més coses, no? Vull dir que hi ha algun poem eròtic, que no té res a veure, que pot ser tòrrid al mig de l'hivern, però no té res a veure amb la calor de l'estiu, necessàriament, no? Bueno, és igual. Llavors, a la segona secció li dic haikus on the rocks, però no té res a veure amb l'alcoholisme, sinó que té a veure amb caminades. Són només dos poemes, són 2 sèries d'haikus, dos poemes fets de composts d'haikus encadenats, que descriuen, en un cas, una excursió que vaig fer pel Pirineu durant 6 dies, i en l'altre cas, doncs, una excursió de 2 dies. Bueno, és una miqueta més enigmàtic,
aquest segon, no? Però en fi, la qüestió és que el tema eren muntanyes, per tant, aigües enderrocs. I ja està, és la ironia, no? I ja està. Llavors, a la tercera secció hi ha 3 poemes més, que també són d'aigües encadenats, algun més curt, algun més llarg, i que es diu Altres aigües, i finalment la secció de tanques, que només n'hi ha, que n'hi ha 20 poemes, tot i que hi ha algun dels poemes que està compost de 2 o de 3 tanques encadenades. Diguem que de vegades molts haikus no acabava de poder-los condensar en un haiku i acabava convertint-lo en una tanca. És a dir, les tanques en certa manera són una conseqüència d'haikus frustrats, no? En certa manera, que han donat tanques ben prou decents, prou maques, prou bones. I en algun cas, fins i tot, en un desmelene tremendo, la tanca de Marres se m'ha convertit en 2 o en 3, perquè em venia de gust. Ara escric coses molt més llargues, suposo que a un occidental li costa molt mantenir-se sent durant molt de temps i acaba tornant-se boig, i escrivint barbaritats. I ara estic en això, escrivint barbaritats, però si aconsegueixo tenir una miqueta de prestigi i reputació i no se me'n va la merda gaire d'hora, doncs potser m'ho publicaran com a bo un dia o altre. Espero que sí. En fi, començo. De l'instant és tot. Flors primerenques, al punt que el fred s'acaba, ja són a terra. Violar frenètic, d'orenetes al ràfec. El gat fa el ronso. Estiu, vesprada. El gessamí penetra la marinada. Gota de nacre, llisca indolent, anat avall, carn tan encesa. Veus, això hauria pogut ser... és estival, és molt estival això, però podria ser l'hivern també. 27. Mala cuixa, la tibantor és clara sota la roba. Botó purpuri, moll, bategant, la llengua i obra sendera. Brama una vaca entre les arrunes, parla la vella alzina. Matí, solstici. Al cor de la tenebra, ombra gebrada. Passa novembre. El roure fa dissabte del seu fullatge. Durant les minves, on mar i cel es troben, s'ajeu la terra. Ara de la secció, aquí no està endreçat, no està ordenat igual que el llibre, m'arriben a mi primer les fotocòpies, els poemes d'altres haikus. Claror de dia. Claror de dia captivada a la lluna en cambra fosca. De mica en mica l'estelada s'enlleva quan la despullo dels seus vels. Lliure, la nit es fa més clara i ma cara a l'immens. Em vull seguir la via acolorida, que es facin hores als instants, fins que l'alba la nit vesteixi.
aigües enderrocs, camins del Torb. Sort de la balma si el cel se't llença a sobre pujant a Núria. De mica en mica, el coll de la marrana es fa prou fàcil. Camí de boira per la serra de Pòrfir cap a la Pica. Rojar, esquerdes, surten gegants de marbre d'entre la boira. A Marialles, damunt de les Sabines, una vedella. Les aigües guarden al Palau de les Fades els gorgs de Cadí. Baixant a Mentet, indiferent pastura l'assa a la Cleda. El camí no n'és de pla, que el coll de pal és un pal de Mentet a Carençà. La pluja trenca el mirall de les aigües, les nostres ombres. Circ de Carençà, ramats d'issars s'enfilen per la cinglera. Per cert que en aquest poema hi ha un haiku que no és... que em prenc una llicència. Estava molt cansat aquell dia, quan havia arribat a un coll de muntanya, el vaig fer el mateix coll de muntanya, el coll de Pal, justament. Era una pujada molt alta, molt ja uns 200 metres drets. Estava molt cansat i no aconseguia reduir-ho a 5-7-5, de manera que vaig acabar-ho fent en 7-7-7. El camí no n'és de pla, que el coll de Pal és un pal de Mentet a Carençà. Estava tan casat que no podia condensar-ho. Tanques. Hi ha un haiku que jo sempre dic que ell no el llegeix, no sé si és que no li agrada. Digue-ho. És el de Blau de Venècia. M'encanta que és això de Blau de Venècia, retalla la ginesta, tot fent sendera. I aquesta idea de Blau de Venècia em té fascinat. Mira, era el cel blau, era caminant cap al llac Petit, des de Terrassa, que el cel estava blau, era maig, i les ginestes estaven florides al costat del camí, i es retallaven contra el blau del cel. Els que no sou de Terrassa, el llac Petit ha estat per nosaltres el llac durant molts anys. I no és un llac, és una reclosa, de fet, que s'omple d'aigua del torrent. Una petita És un paisatge molt maco. Sí, està bé. Però això de Blau de Venècia, sempre pensava Blau de França i Blau de Prússia, no? I m'agrada aquesta idea, Blau de Venècia, que és una cosa bastant més mediterrània, perquè el Blau de Prússia no té res de mediterrani, i el de França tampoc, és una cosa més aviat política, no? Però m'agrada molt aquesta idea, aquest sobte, blau, no? Una imatge... Si em dius més o menys que a Terrassa està molt bé, perquè així aquesta gent sàpiga que al costat tenen... Que poden venir a Terrassa, poden exiliar-se de Barcelona. És tard, fa calor. El cant de les cigales esberla el marbre. Oli, suor, sang, sorra a la pell de l'atleta. Un llançament més, molta gent a l'estadi i el jove Licis. No és per la corona, és per una abraçada. Els amants joves, oberts sobre la gespa, a l'estiu seca. A la vella piscina no s'hi compten les hores. El 14. No. 18. De jorn. Diumenge febrós. La pell regala la seva essència. Un núvol de calitja els amants embolcalla. A dins del núvol es lliura una batalla titànica. Crits, gemecs, cops de verga. El llit pot esfondrar-se. Diumenge vespre, el licor es condensa, refreda els cossos. Només els seus ulls gèlids, un altre cop, hi tornen. 20. Constant, l'escuma enderroca la força.
somni de sorra. La platja se n'amara humida però xorta. 21. Va tant de bòlit fendint el gel que el trenca. La seva cursa sempre acaba en un o altre solc, a l'hort o a la bassa. Doncs voldria també llegir alguns poemes que no estan al llibre, que espero publicar en el segon o en el tercer llibre. Jo crec que no hi haurà problema. Espero, vaja. El tren fa un sotrac. El noi de davant, que porta samarreta de tirants, alça els braços per poder-se agafar a la barra del sostre del vagó. Llegeix un llibre. Em fa venir son. La ment se m'embola. Ja és un indici de desmalena. Perquè els versos ja són més llargs, tot i que de moment només són 6 versos. Ara bé, ara em desmaleno encara més. He negligit el rostre de la lluna i l'embriaguesa de la rosada, com pedra que s'extreu de les entranyes del món per amagar-la o exhibir-la, penjada d'un coll o en una vitrina, o com una altra qualsevol, llançada per un déu infant amb ganes de jugar. Que el llançament fos la vida sencera i el seu destí fos caure inerta a terra. O millor, recollida per un gos, entre les dents, tornar a començar. En aquesta deriva viure o no, romandre a terra, el sender a banda, pedra entre pedres, al marge del temps. Llavors això ja és definitivament un desmelene total. Amor ens mou, si se'n pot dir així. Amor ens mou, si se'n pot dir així, d'aquest motor que encén i escampa el món, que n'impel·leix la fuga i l'acompanya, que el posseeix, que l'anima i l'adoba. Podria ser Déu, aquest en majúscula, el tot que som, que si hi creus és, si no, no. O bé el Déu, aquest en minúscula, d'un sol borboi d'aigua bullint el foc? En aquest cas, qui seria el Déu-Déu? L'aigua o el foc? El topí o el cuiner? I més avall no n'hi hauria cap més? Qui hi pot pensar que no se'n preocupa? Serà amor, doncs, malgrat els excessos empobridors que en desgasten el nom i l'entitat? Per què millor no dir-ne fam? La fam de viure tot ho motiva. Aquesta fam és l'ànima del món. El llum i la llum, el flam i la llàntia. I ens mou amb major delit mentre som verds, i ens va gastant i assecant lentament, i ens va deixant i se'ns va retirant, fins que ens dissol i ens reintegra, que sols transitem, puig que ens nodrim dels vius, i al nostre torn bé n'hem de ser pastura. Plega les ales. Plega les ales d'esquena a la llum. No poden notar la seva presència. Sols se sent l'estrèpit de la cascada. 4 nois, potser 16 o 17 anys. No pensen, salten, riuen i es capbussen de l'entorn. Només ells, fora del... La llum traça una escala al roquissar. Reflexos sobre la pell dels tritons. Li agraden els mortals, les seves vides, perquè no havia tingut joventut. Perduda d'hora per combatre el temps. Un cop vençut, ja de res no es fiava. Més ara no hi vol pensar. Li brolla aigua dels cabells, cada cop més abundosa. La Déu llisca avall polint la carn d'or i la vall, sota l'herba de l'obaga, entre clapes de molsa i el verdet de líquen, ferro i coure de les roques. Cau la tarda sobre el corrent daurat. Aquest li agrada a l'Hilari de Cara. Almenys és l'únic que s'ha dignat dir-li, posar-li una grada.
Heus aquí el meu cabirol, que em pastura amb avidesa. Salta i no deixa bri d'herba al marge del seu delit, que m'esgota, em consuma i cerca noves pastures. És natural, es fa gran. Heus aquí el meu gatet ros, que s'esmola urpes i dents amb la meva carn, mossega, esgarrapa, va esqueixant i no pensa que fa mal. L'Esteve sols té 16 anys, és natural, es fa gran. Un vespre davant la llar, com dos gatets al mateix llaç, caiguts l'un sobre l'altre, entre coixins i catifes. L'Amat demana a l'amic: ja creus en alguna cosa? Que la teva pell de préssec em revesteix i m'escalfa, que el teu esguard m'envelleix, que et corre sang per les venes, que sento en cada batec, que cada cop em sorprèn com un so que m'arrebata. Això podria ser tot o res. En què més vull creure? Llavors, les últimes bestieses que he escrit, bestieses amb carinyo, Jo crec que, almenys a mi m'agrada molt aquest, que llegiré ara. En Jordi coneixia els clàssics, i abans de jeure's i parar el cul reptador rialler, refregant-se'm i sacsejant-me, encenent-me i fent-me bullir, em va dir baixet a l'orella, a la manera d'un doncell desvalgut: preneu-me, més no em feu mal, que sóc tot vostre. Em negava a la seva carn arrissada i semblava que ell se'm negava als ulls. O potser eren els meus ulls que es buidaven de tant que es dolien per veure sol. Qui es nega a la flor de l'instant? Jo no, que no puc posseir-la, sabent que no es pot aturar. Bé que ho sabia, i el plaer la mania un regust amarg. El Jordi, que dormia, poc podia sospitar que el pèl comptat del seu pit setinat em podia extasiar tant. Jo m'hi concentrava colpit pel goig, no donava l'abast. Jo no posseïa la flor, ans la flor em posseïa a mi, i no la podia comprendre, ni la podia retenir, ni ella podia amb mi tampoc. Ja pels estams m'esllavissava, de voler més el cor patia. En Jordi, tan jove, vivia sense pensar que les follava. El seu goig era simple i fresc, tot net, encara, d'amargor. No n'havia de collir més el nèctar, que l'experiència tan agra procura evitar. Llavors aquí ja directament ja passo a la poesia transgènere directament, perquè es despoetitza una mica, en certa manera. Vaig una mica a la narració i el recurs una mica dramàtic, és a dir, introdueixo algun diàleg. Llàtzer. Marta i Maria seien al sofà de la saleta d'estar. Incòmodes i emmascarades, duien sandàlies de plataforma. Als costats, asseguts a les butaques, en semicercle, l'entrevistador i Llàtzer. Al mig, la tauleta, amb el servei de te de plata i una safata amb pastes. I dominant l'escena, la càmera encesa. Feia calor. Els llavis, molt vermells, lluïen com una ferida oberta regalimant sota la llum del sol. Les dents serrades amb força, a punt d'esfondrar-se. Entrevistador. Deuen estar molt contentes que el seu germà hagi ressuscitat, no? Oh, i tant, no s'ho pot imaginar. Els mots se li queien morts de la boca. Entrevistador. Vostès li van demanar a Jesús que el ressuscités? O la idea va ser d'ell? L'entrevistador s'escardava, es removia. Les preguntes vacil·laven. Jo no li vaig demanar. Tu li vas demanar, Maria? No, jo tampoc. Però vostès es pensaven que Jesús podia ressuscitar-lo.
Sols pensàvem que el podia guarir si arribava a Betània abans que fos massa tard. Marta. I va arribar massa tard. Joan Sabadell ens va dir que havia rebut el nostre missatge, però que no els havia dit res fins passats 2 dies. Llavors ja va voler venir, que, gràcies a Llàtzer, havia de fer un gran servei a major glòria de son pare, i que llavors tothom creuria. Llàtzer seia rígid, blau de tan blanc, vomitat de la dreta via, reclòs i suspès en el seu cadàver. Havia complert el seu fat. Per això havia nascut i per això havia mort. Res més no havia estat i res més no seria. Assaig superat. Ara ho sabia. Jesús també ho sabia, oi? Els pulmons, sense alè, se li havien esberlat i s'ofegava. Vivia ofegant-se. Se sentia els esquinçalls dels pulmons surant a la deriva pel cos amarat de foscor. Punxons de gel picant la trama. S'ofegava de fam i de s'engany. Entrevistador. No tenien fe? No en tenien algú. Vostè sí? I tu, Maria? Només sabíem que feia miracles guarint malalts. Jo hi creia. Em feia somiar. Guapo, ben plantat, eloqüent. Si tots els profetes d'Israel fossin iguals, tu n'hauries resseguit totes les carreres. Maria es recordà amb Llàtzer i amb Jesús banyant-se nus al safareig de l'hort, o jugant a fet i amagar entre les oliveres, de la llum, de l'aire i de l'aigua bategant, d'un calfred i d'un escalf. Aquell era el seu Llàtzer, no el que havia tornat, tan agre i tan fred, que ara voldria que retornés al sepulcre. Ara just aprenia a congelar els instants. No se n'havia donat a temps per no llançar un flascó de Chanel número 5. Aquell era el seu Jesús, el que els empaitava en la seva primavera, no el que no s'havia acomiadat de Llàtzer. Ara sabia amb certesa que era el Messies, més no en volia la redempció. Ara sabia que el desig pot acomplir-se com una maledicció. El focus de la càmera l'enlluernava. Una llàgrima tenyida de rímel li perfilà un solc a la galta empolvorada. La calor feia suar la saleta, suaven les parets, suaven les pintures. En caure el nas d'en Llàtzer, encara gelat, el gat el va agafar al vol i bufant se'n va anar com un llamp. Llàtzer es va acabar de fondre sobre el terra, inundat pels esquinçalls de la trama i per les màscares desfetes, mirant de filtrar-se per juntures i esquerdes, mirant de tornar a la terra. És definit. Va fer ja una evolució amb els primers, amb aquells... Home, sí, no, clar, vaig escriure tants haicos que d'aicos. vaig tornar boig. El que passa que això és una invitació a aquesta cosa que sempre hem de... La poesia catalana, diguéssim, oficial, és una cosa molt formalista. No toca determinats temes perquè està prohibit. Ho sento, si hi ha algú que no està d'acord, però és així, I aleshores que això és bastant irreverent, això m'agrada. És un Llàtzer molt carinyós, amb Llàtzer i la seva família.